El Casal del Jubilat Jardí del Pedró presentava aquest dissabte una sessió cultural amb poesies, una lectura dramatitzada de l'obra de teatre L'home que esdevingué gos i alguns apunts musicals. Hi van assistir una cinquantena de persones entregades amb l'espectacle i demanant-ne més. Hi havia també moments per les peticions. A en Josep Vilabrú li demanaven que recités els versos d'Oda a la cagarada. Homes, feu que us canti una vegada les excel·lències d'una cagarada. És la tasca més ben feta que fa el cos. No hi ha temps més ben emprat que aquell que s'usa en fer aquesta feina que s'excusa per el motiu d'un ben guanyat repòs. Quin encís té la merda just cagada, fumejant a plaer i tornejada pel fosc forat que forma el nostre ullera. Si és dura i té la forma d'un cigarro, s'anomena simplement cagarro de variada i escaient. Però quan es pren un vas de caravanya, la merda pren la forma més estranya. D'un cos sòlid es torna un suc claret. No costa gens donar-li sortida i llavors el cagar és fet mida per embrutar l'home més net. Els quatre encarregats de l'espectacle van ser la Jombina, un grup format per en Baltasar Fons, en Josep Vilabrú, en Ramon Palau i la Sònia Hernández, que presenten aquest tipus de proposta alternativa al teatre.